Hola, soc Víctor Borràs, candidat a l'alcaldia de l'Ajuntament de Tavernes. El dia 24 de maig vull canviar-li la cara a Tavernes. Durant estos darrers 4 anys, els socialistes hem treballat dur, hem estalviat, hem proposat, hem innovat, en definitiva, hem governat. I volem que això que hem demostrat des de la humilitat puga convertir-se en costum i no en algo extraordinari. Volem activar Tavernes des del diàleg i no des de la imposició. Volem una planificació de futur i no solucions de pegat i pedaç. En definitiva, el 24 de maig, Tavernes canviarà de cara, perquè un ajuntament funciona si sap escoltar, si sap raonar, si aporta solucions als problemes dels ciutadans, si pensa en els demés. Jo no sóc dels que canvien el sol. Tinc un equip, el millor equip, disposat a treballar per canviar el nostre poble. Només ens faltes tu. Si tu es recolzes, nosaltres no et fallarem.